Jo ja sé què li faria. Deixeu això i no mengeu més! Jo encara no he menjat ni un mos. Abans que vos! Són les necessitats! On ha sortit ara aquest gall? És l'escenografia ideal, d'alguna manera, no? Vull dir que cap escenografia realment no sabries exactament com muntar un bosc. Sempre els boscos són molt difícils de simular un escenari. Dius, home, ja que en tens un, potenciem-li al màxim, que els arbres també siguin part absolutament dels personatges, que convisquin entre ells, i és molt ideal. El vostre gust jo crec que té dues parts, una més amarga i una més còmica. Aquí al ser estiu, al parc, nosaltres hem potenciat molt la part còmica, la part més festiva, la part més d'humor i de celebració de l'amor que té també. I que per alguna manera hem fet més com un festival de l'estiu, on tothom pugui aquí venir amb begudes, amb la família, passar-s'ho molt bé. Tot i que mantenim la part tràgica de l'obra de l'inici, però òbviament potenciem més la part de celebrem l'amor i celebrem la felicitat d'aquesta obra, que jo crec que és un cant a la llibertat i felicitat com poques. Si mai heu conegut dies millors, si us han vingut llàgrimes als ulls, si us heu assegut a la taula d'un bon home, deixeu-me armant només de gentilesa i avergonyit, deixaré l'arma. Ha sigut molt divertit, no? Al principi t'espantes una mica perquè no coneixes a ningú i dius, clar, ja porten 7 anys, és una camaraderia que tenen entre ells, una manera de fer molt concreta, però bueno, els primers dies vas tantejant, ho vas veient com funcionen i llavors ja fas el repartiment i dius, vinga, vull dir que molt bé, ha sigut molt divertit, vull dir que en aquest cas jo crec que és molt positiu que es coneguin tant i ja tinguin una manera tan concreta de fer, et soluciona molts problemes, vull dir, de química entre ells la tenen totalment, vull dir, llavors ja té un funcionament que simplement t'hi has de sumar i molt bé, molt divertit tot. Ui! No veig cap senyal, dels que em parlava l'oncle. Quin senyal?